La cubana Elechit Valencia está vegada per a estrenar el seu últim espectacle, Adiós Arturo, una comèdia surrealista sobre el món dels funerals, tot un show replet de molt humor i molta música. Hem creat una història molt surreal, una comèdia molt surrealista, on passa de tot i hi ha de tot, vull dir, on utilitzem totes les coses que sempre ha utilitzat la cubana, que és el riure, la participació del públic, el joc. Un riure potser no tant de carcajada, sinó més de sutilitat. Adiós Arturo arrenca després de la defunció als 101 anys del polifacètic artista valencià Arturo Sidera, reconegut internacionalment i al que no li agraden els estereotips, les frases fetes per a expressar les condolences, malgrat el tràgic de la història. La posada en escena és colorista i molt alegre. Trobarem llum i color i música i alegria i humor i festival, parlant un poquet de lo que parlem sempre, del teatre que fem cada dia i que passa desapercebut, que no es veu, però que està ahí. I si ara els problemes a casa, veniu pa al teatre i ahí ja se te'n van les penes i tot, i alegria, i alegria, i alegria, ja passar-ho bé. I és que el tipus d'espectacles que crea la cubana és una festa contínua i que ajuda els espectadors a divertir-se en el pati de butaques, perquè el públic valencià i l'humor de la companyia catalana és molt similar. Bé, mira, jo no sé si mos entenen o no, però sí, mos traten de meravella. Que la cubana és fallera. Sí. La cubana és fallera. La cubana tindrà que ser una ciutat, seria València. Adiós Arturo, es representarà en el Teatre Olímpia fins al pròxim 17 de juny.